Doncs escolta, Aida, què tal l'escola, bé? Bé. Sí? I quin és el teu tutor? El Lluís. El Lluís? El director, nena, jo sé si és el director Lluís. I que és un bon professor. No te'l miris, que és un bon professor. Sí. Sí? Però dels bons, us porta bé? Sí. Us fa riure? Sí. Us posa molts deures? Molts no. Ah, doncs és un bon professor, oi que sí? Clar que sí, oi? Doncs escolta, som-hi, anem continuant amb això. Doncs som-hi, que cuida raïms. Ara anem a explicar la barema que hem tingut per aquí i el baremo que tinc jo per aquí liat amb tants micos i tantes coses, Com ho dius tu? Selma. Selma, quin nom més maco, Selma, Tot de bé aquest nom. No, és que el meu pare tenia un amic que la seva filla es deia Selma. I li va agradar molt i me'l va ficar. Selma, jo diria que tu ets una noia, no sé, però que dius moltes mentides. No. Tu saps per què t'ho pregunto, per què t'ho dic? Per què? Perquè et falta una dent. No. I els que els hi cauen les dents vol dir que diuen moltes mentides. No. Doncs mira, vaig anar al dentista i me la van arrencar. Ah, te la van arrencar? Perquè estava potxa, estava fumodet, oi que sí? La vinya d'un avi que té una cosina a l'Aire, doncs hem anat a aquella vinya. Ah, veus? I estan bé o què? Però estava tot enfancat i mulladot, no? Sí. I doncs? Com ho heu fet? Bueno, de tant en tant hi havia bassals, però els hem saltat. Hi havia bassals? Que no en dius pèlegs, tu? Saps què és un pèleg? Sí. Doncs sí, a tu bassal m'ha fet gràcia, perquè generalment aquí diem pèleg. Sabies que pèleg només ho diem aquí a la comarca del Penedès, o de l'Alt Penedès, és una paraula d'aquí que utilitzem? Els teus falten dents d'aquesta classe, és una cosa mentiders. Que no, que a mi me'n falten perquè em donen molts trompassos. Ah! A mi me'n falten. A tu te'n falten? A veure, passem per aquí. A mi també me'n falten. A veure, com et dius tu? Me'n falten. Gmail. Escolta, a tu et falten moltes dents. Per què et falten moltes dents? Tantes no, només 6. Només 6. Escolta, quan cauen les dents, què fas? Què fas amb la dent que t'ha caigut? La dent que t'ha caigut, què hi fas? Les guardo en un potet. Amb un potet? Abans saps què fèiem nosaltres? Posàvem la dent sota el coixí. Jo la fico sobre el moble. I llavors que passa alguna cosa màgica a la nit? Sí. Què passa a la nit? Que el ratoncito Pérez o l'hada de les dents es porten alguna cosa. Ah, i a tu què et porta el ratoncito Pérez o l'hada de les dents? A mi... La fada, de les dents. La fada. Primer em va portar un disc del Super 3. Ah, nen, tu company? Pol, veig molt sèrio, veig molt senyor, aquí amb els braços creuats, ja com tot un home, Escolta, Pol, què és això, l'Spiderman no? Ah, calla, sí, l'Spiderman, l'home aranya, no? Sí. Què t'agrada aquest heroi? No, quin és l'heroi que t'agrada més? El Batman. El Batman, a mi també m'agrada molt el Batman. Ah, la Nintendo. Jo no tinc... Ara vinc cap a tu, ara vinc. Jo no tinc ni l'un ni l'altre, ni la Nintendo ni res, jo. No tinc aquests, jo soc de l'antic. Jo jugo cartes com els avis, el dòmino, i els escacs, i aquestes coses de vells, aquestes coses així. Ja arribaràs tu també, això, Bueno, doncs vinga, anem passant cap aquí, cap a l'altre cantó. Mira, el que volia xerrar, que ja hem arribat, ja estem aquí. Com et dius tu? Aitor, tu també ets el mentider número 1, perquè et falten les dues aquí al davant, Va? Sí, però te'n surt una ja t'està sortint una, Que la veig ja. I l'altra, les dues t'estan sortint, una més que l'altra. Tu també poses les dents sota el coixí o... No, les poso sobre la meva tauleta de nit. Sobre la tauleta de nit, al costat del despertador, que tens despertador tu? No. No tens despertador? Jo sí. Que et compri un ràdio despertador i al matí t'has d'aixecar amb uns sobirats, els més trempats. No. Sí. I a tu què et porten? Què et va portar? A tu què et ve? L'Hada, el Batman, el Spiderman, el Ratoncito? El caganer. A tu et ve el caganer? Te'n recordes, per exemple, de petita, des que canviaven el Dodotis, el paquet, i menjaven les papilles fins ara, com eren les papilles que feien els pares? Eren bones? Sí. Te'n recordes de les papilles que menjaves de petita? No? A mi feien papilles de plàtano. Amb el plàtano i una forquilla em feien papilles de plàtano. No se'n les papilles, però te'n recordes de com canviaven el paquet? Te'n recordes de com canviaven el paquet? Allò amb el cul de l'aigua? Escolta, ara que no ens escolta ningú. Algun cop hi havia xafiquies sobre els papes? No. No? Ai, punyetero. Bueno, escolta, doncs... Laia, a veure, Laia, què m'expliques? Qui és aquest xicot tan guapo que tens aquí al costat? Laia. I qui és, el teu noi? No. Qui és?
un amic. És que no tens un amic. Jo pregunto aquí pels nòvios i nòvies, ningú té ni nòvios ni nòvies. Ah, nena, sí, ho sé tu també, però ara no toca a tu, ara toca a ella. Escolta, però a veure, aquest dilluns què feu? Entreno? Sí. I quan comenceu la lliga? No sé. No ho saps encara, suposo d'aquí una setmana, un parell de setmanetes comenceu la lliga, oi que sí? Ja tens l'uniforme de jugadora i tot? No, me tenen que donar el dilluns a l'entreno. I aquí al pati, a l'escola, també jugues a futbol? Sí. Sí? I què tal? Bé. Què tal els nois jugant a futbol? Bé. Juguen bé o tu jugues millor? Però millor l'Aitor. L'Aitor juga més bé? I tu, l'Aitor què t'ensenya a jugar a futbol? No, m'ensenya un germà que té 11 anys. Tu no l'ensenyes a jugar a futbol, Aitor? Cosa que t'ensenya, Perquè som germans! No som germans! Es diu igual, però li pots ensenyar igualment, si sou amics. Sí. Com et dius tu? Laura. Laura. Hi ha una cançó d'un grup, d'un artista que es diu Nick, que diu Laura se fue, Laura no està, però la Laura està aquí, oi que sí, Laura? Sí? I què fas aquí? Com és que estàs aquí? Per què t'ha dit, nen? Laura, has d'anar cap a la classe d'informàtica, que allà hi ha un paio que diuen que fa ràdio que em vol fer parlar pel micròfon, és això? Sí, veus? I escolta, què tal l'escola? Com està la tornada a l'escola, bé o no? Sí? Sí, què és el que més t'agrada? La Selma. La Selma, per què? Veus? Perquè és l'amiga meva. Ah, i com és aquesta amistat? Us ho passeu molt bé, les dues juntes? Sí. Que feu els deures junts? No. No? I que... però no us ajudeu a fer deures? A vegades no? Us expliqueu les coses que no enteneu? Us ho expliqueu, això? Això sí? I que us copieu els exàmens? No. No us copieu els exàmens? Una pregunta, algú d'aquí copia exàmens? No! Tu copia exàmens? Sí! Qui més copia exàmens aquí? No! Tu copies exàmens també? I les xuletes? Com són? Que feu xuletes també? No! Xuletes? No, què vol dir xuletes? Allò que t'apunten les respostes aquí al braç amb un bolígraf o tens un paperet que vas mirant la llibreta. No ho feu, això?